Hola a tothom, com aneu? La lliçó d'avui tractarà de les preposicions de lloc en català. És una lliçó curteta, però molt important perquè us ajudarà a comprendre, quan escolteu aquestes paraules, el que volen dir, d'acord? I el sentit de la frase. Doncs comencem. Bé, doncs per explicar les preposicions de lloc m'ajudaré amb un tamboret, sí? Que el tinc aquí sota. I un comandament a distància, d'acord? Aquí tenim el tamboret i el comandament, sí? Així podreu anar veient exactament el significat de cada preposició. Doncs comencem. Que el comandament és davant del tamboret, davant o darrere, sí? Darrere, a vegades podeu sentir o podeu veure escrit també la paraula rere, sí? Rere el tamboret, davant del tamboret, darrere. Si el posés aquí, el comandament, doncs estaria al costat del tamboret, d'acord? Què més? L'eix vertical. L'eix vertical seria aquest, sí? Tenim que el comandament estaria sobre del tamboret o al damunt, sí? I aquí mateix seria sota el tamboret o davall, d'acord? El davall. Tot i que el davall no se sent tant, però també és correcte, d'acord? Bé, doncs a més d'aquestes preposicions també tenim les preposicions de lloc d'interioritat, no? Per exemple, perquè m'entengueu, aquí tinc una bossa, sí? I puc dir, el comandament és dins la bossa, sí? O dintre la bossa, dins o dintre la bossa, les dues són correctes, o fora la bossa. Bé, també hi ha preposicions de lloc de distància. Per exemple, el comandament és a prop de la bossa. Prop és quan la distància és petita, sí? Sempre això és relatiu, d'acord? Però aquí podríem dir que el comandament és a prop de la bossa, sí? O lluny de la bossa, d'acord? A prop, lluny. I també tenim altres preposicions de lloc, amb d'altres significats. Per exemple, puc dir que dues persones estan una enfront de l'altra. O també tenim, per exemple, la preposició enmig o entremig. Per exemple, l'Albert està entremig de les dues noies. Bé, doncs aquestes en són unes quantes de les preposicions de lloc més utilitzades i que sentireu més, d'acord? Espero que ho hàgiu entès. Moltes gràcies i ens veiem.